ara i sempre és temps d'art. Un art on en part Santa Maria reivindica el tercer sexe com a subjecte actiu i desitjador d'una grandiosa gea creadora, obligada pel dogma religiós a ser una Lilith esclava i objecte, i on la feminitat es reivindica a cada puntada com a essència vital de la cura i per part de la vida. Un art que, passejant per Xàtiva amb Estelles, ens remet al diàleg inacabat de Carme Caldes, a un formalisme expressionista que crida de Fina Caldes, a la figuració simbòlica i brutal de Rubén Colomer, al diàleg abstracte i directe d'Ernest Garcia, a la sensualitat i sexualitat més estellesiana de Maria Maria, al simbolisme naturalista de Miquel Mollà, als caps primigeris modiglians de Joan Ramos, al coratge més punk de Miquel Soro o a la plasticitat dialèctica de Ricard Vila. Perquè Estellers ens parla a través d'elles i ells, i al mateix temps ens recorda que no hem nascut per a dormir. I és temps per a la significació de la matèria de Clàudia Pastomàs, per a les fustes i els buits, per a l'art més senzill, hereu de la dignitat d'uns arts and craft prerafaelites. És temps per gaudir, mirar, sentir, escoltar, perquè és temps d'art, perquè ens pariren per a vellar a la llarga nit del nostre poble. Així com agraïm a tots vostès la companyia que ens fan, tant com el suport que ens donen, ja que ens encoratgen per seguir feinejant en favor de la cultura. Moltes gràcies a tots. Fem moltes activitats en commemoració del 100 aniversari del naixement de Sant Andrés Estellers. I ja està, el que tinguem ahir és la part plàstica d'aquest poemari, o d'aquesta part de poemari, i d'aquests indrets de Xàtiva que són tan interessants i que alguns es poden veure en l'exposició. En el desenvolupament teòric i pràctic d'aquestes, perquè del que no hi ha dubte és que som humans perquè som art. Moltíssimes gràcies. Y sobre todo también a Ángeles Núñez, que ha estado colaborando también como escritora de parte de lo que es el catálogo. Y bueno, que muchas gracias por apoyar lo que es el proyecto y poder seguir profundizando en lo que me apasiona. Com diu també Pep Sou en el pròleg del catàleg, sempre és temps d'art i tenim la sort de viure a una ciutat que celebra i viu l'art dia a dia a través de totes les expressions possibles. Així que gaudim d'ell, gaudim de l'art, de la vida, i així tenim una gran oportunitat per a fer-ho. Moltes gràcies.